Sha-la-la-la, sha-la-la-la. Hoy salimos a la calle para hablar del Día Universal del Niño. Vamos a conocer los derechos de los niños. ¿Qué día es hoy? Ai, espera, avui és dimecres. No saps ni què se celebra ni res? Dis-me-ho. Se celebra el Dia de la Infància. Ah, mare meua. ¿Por qué crees que se celebra? Perquè sí que són una part molt important de la societat, que s'han de valorar, protegir. Saps quins són els drets dels xiquets? No. Dis-me tu els drets. El de l'alimentació, el de l'educació... La sanitat serà també, ¿no? Sí. ¿Crees que se cumple en todo el mundo? Hay muchos niños que tienen que trabajar en cosas súper terribles y tienen que esforzarse muchísimo para poder vivir y para comer, y eso no es justo, eso es muy triste. ¿Tú crees que aquí en España pasa esto de que los niños no tienen los derechos que se merecen? En teoria se suposa que els xiquets en Espanya estan tots escolaritzats i que hi ha un seguiment de serveis socials perquè tots vagin a escola i no es falta res. Però després estem veient que molts xiquets no reben les menjades necessàries al dia, que molts altres no van a escola perquè han d'ajudar els pares a anar a treballar, que realment sí que podem dir que en Espanya també passa. Què diries als polítics sobre això? Jo crec que les idees més bones les tens tu i els teus amics, perquè què es diem als polítics? Pues que son unos canallas y que hagan el favor de, en lugar de dedicarse a la política, irse a hacer otra cosa y que dejen que gobiernen y que arreglen las cosas las personas que de verdad están preparadas para arreglar el mundo. Después de las entrevistas concluimos que 1. Los políticos tienen que reflexionar, pensar que ellos también han sido niños, y 2. Mucha gente piensa que solo pasa en otros países, pero aquí también. Esperemos que la gente reflexione.